Amb el trofeu entre les mans i les medalles de campions d'Espanya penjades al coll, els jugadors del primer equip masculí de l'handbol platja Granollers han estat rebuts aquest dissabte per l'Ajuntament de Granollers, com a reconeixement als èxits aconseguits aquesta temporada. Un campionat d'Espanya amb la medalla de bronze inclosa per l'equip cadet femení, el títol de campions del circuit espanyol Arena Handbol Tour a Sanxenxo, Galícia, o la primera participació del club al campionat d'Europa amb cinquena posició. Portem molt de temps creixent com a esport, és un esport que es practica només 2-3 mesos a l'any i amb el que portem molt de temps doncs, treballant de la mà de l'Ajuntament per poder fer créixer aquest club. Així que per nosaltres doncs, és un orgull primer assolir aquest èxit, que és un... Doncs una conseqüència a molts anys de treball i després doncs, que l'Ajuntament doncs, ens doni aquesta oportunitat de rebre i de felicitar-nos. No? Rebuts pel regidor d'Esports i gran coneixedor d'aquest esport, Álvaro Ferrer, al costat d'altres regidors del consistori. L'alcaldessa de Granollers, Alba Barnocell, els ha fet entrega d'una litografia del fotògraf granollerí Joan Fontcoberta. Després de l'èxit d'aquesta temporada, l'handbol platja Granollers té clar quins han de ser els següents objectius. Seguir estant el més amunt possible i competir el màxim número de campionats possibles. És difícil plantejar un objectiu de campionat d'Espanya, però òbviament som un club i un equip que per la plantilla i la història que tenim estem obligats a competir i exigir-nos estar sempre el més amunt possible. El club handbol platja Granollers va néixer el 2010 i actualment ja compta amb 12 equips, 18 abans de la pandèmia.